Vinc en representació per la CGT, però per el cas de sociohabitatge crec que és bastant conegut actualment. I bé, explico breument com va començar aquest cas. El sociohabitatge és una marca empresarial que pertany a una empresa, al grup MIPE, diguem, i aquesta marca té dues empreses que és Tito i Dasky. Estem contractats amb aquestes dues empreses fent les mateixes funcions, tant en Tito com en Dasky. Fa ara un any, fa pocs dies va fer un any, que es va fundar la secció sindical per una necessitat imperiosa, ja que hi havia moltes carències, excessives carències, tant en el personal, en els treballadors, com en els usuaris que tenien. Però això estava enfocat principalment a les carències als treballadors. Poc després de fundar aquesta secció sindical vam convocar eleccions. A partir d'aquí l'empresa va despedir, es va filtrar la informació de les persones que estaven afiliades a l'empresa. L'empresa va fer un acomiadament massiu de les companyes afiliades a CGT. Tot i això, com que les convocatòries de les eleccions havien sigut prèvies a aquests acomiadaments, a través d'un laudo es va aconseguir que les persones poguessin votar, les persones acomiadades, i inclús es poguessin presentar eleccions. Abans d'aquestes eleccions, l'empresa es va dedicar, és a dir, la marca sociohabitatge amb les dues empreses que té Tito i Dasky, es va dedicar a modificar els censos de cada una de les empreses i no va poder establir-se comitè, i hem tingut moltes traves. Tot i això vam guanyar les eleccions, que va ser un pas que no s'esperava a l'empresa. A partir d'aquí hem sortit delegades que estan aquí. La Sara ha patit una repressió i està patint una repressió molt gran. Jo porto un any de baixa per causa de les conseqüències de l'empresa. Soc delegat també. I aquí estem a la lluita. Com dic, estem patint una repressió molt gran i estem fins i tot, després de tot això que va passar i veure que no ens fem a baix, sinó que estem molt forts, estem molt units, i això vull agrair molt també a CGT pel suport que dona i el recolzament incondicional. I estem en aquesta lluita, tenim molts judicis, tenim 18 judicis per davant. Un d'ells, l'empresa ens va demandar perquè diu que això és una acció com premeditada per no sap quins interessos. Llavors, ara el meu company us llegirà un comunicat, un manifest, i vull agrair a tothom el suport per aquesta lluita que tenim tan dura que estem tenint, perquè és un cas molt dur que transcendirà, jo crec que transcendirà. Passo al meu company, el Tom, que us llegirà aquest manifest. Moltes gràcies a tothom. Bé, l'empresa sociohabitatge porta mesos prenent mesures contra la llibertat sindical, amb atacs directes i cada cop més agressius. Hòstia, i cada cop més agressius contra les nostres afiliades. Després d'acomiadar a 10 companyes de la secció, com ha dit el meu company, van manipular el censo de les treballadores, es van fer repetir les eleccions en diversos cops. Tot i això, hi ha diversos moviments repressius contra la secció sindical, com nous acomiadaments, canvis de llocs de treball, sancions sense sou, no reconèixer les delegades i impedir el seu accés als centres de treball. Malgrat això, les nostres companyes van continuar la lluita amb denúncies públiques a l'inspecció de treball i al jutjat. L'empresa va seguir contestant en diverses denúncies penals contra la secció sindical, la seva portaveu advocada. Aquestes denúncies conseguen criticar l'empresa, denunciar a publicar públicament les pèssimes condicions de servei del delicte de revelació de secrets.
Si aconsegueixen el seu objectiu, amb tot aquest atac de la secció sindical, crearà un precedent perquè les empreses facin servir la via penal per aturar la lluita sindical. Per això aquí demanem a tota l'organització el suport davant les properes mobilitzacions. El 13 de maig a les 12, al jutjat de lo social, hi ha un judici per l'unanitat de l'acomiadament d'unes companyes. El 22 de maig, a les 12, la roda de premsa a la plaça de Sant Jaume per fer la denúncia pública a la repressió sindical. I el 28 de maig, el segon judici per la nul·litat de les segones companyes acomiadades. Bé, sí que ho he de dir. Ja. I ara poca part d'un públic.